Bon dia a tots, sóc el Diego Sampere. Per que coneixeu una mica l'empresa, és una empresa que va néixer a Barcelona fa 4 anys. Ho vaig muntar amb el meu germà gran, ell es dedica a la part més de màrqueting, comercial i tot el tema de números. I rei em va ajudar molt al tema del projecte Sampere, que tenim un taller botiga a la Bisbal, al carrer de l'Aigüeta, on ensenyem tot el procés en directe. El que volíem era retornar una mica al passat, el que es feia aquí abans a la Bisbal, d'una manera més moderna, perquè ho feim mitjançant motllo, vale? Però no deixa de ser totalment artesanal, manual. Fem tot el procés al taller, fem el disseny, fem el motllo, la matriu, els motllos de reproducció, la producció i el color. Tot ens ho fem nosaltres. Jo vaig estudiar disseny industrial i un màster en disseny sostenible. Llavors sempre intento aplicar la sostenibilitat tant al producte com a l'empresa, i crec que és molt important per al futur, al final, perquè depenem d'això. Intento fer-ho, com us he dit abans, doncs us explicaré en petits detalls. Per exemple, aquest va ser un projecte que vaig fer l'any passat. És un test que s'autorrega mitjançant la porositat de la ceràmica. Està produït aquí localment a la Bisbal. Jo faig sobretot gres, alta temperatura, serveixo sobretot a l'alta restauració. Treballo actualment amb 40 estrelles Michelin a tota Europa. Bàsicament, ara el que vull és fomentar la ceràmica típica d'aquí a la Bisbal i aprofitar tots els fabricants que hi ha aquí a la vora i produir productes de jardineria com aquest producte. És un test que s'autorrega, reciclem mitja ampolla de vi del propi restaurant. Estic pensant el pròxim producte, que aprofito l'altra part de l'ampolla, no tiro l'altra part. Vale? I rei, és un producte fabricat aquí localment i ha tingut molt èxit aquest any, per exemple, i això soluciona una problemàtica als hotels, per exemple, que tenien decoració en tot l'hotel i tenien una persona pendent de les plantes, de regar-les cada mes, cada dos mesos, cada setmana, depèn si és hivern o estiu. Amb això vaig solucionar el problema que tenien els hotels d'estar regant tota l'estona la planteta decorativa. Per exemple, també en el taller hem posat ara plaques solars per gastar menys energia. En el tema del producte és molt important, per exemple, que sigui apilable a l'hora de transportar-ho. Per exemple, aquesta peça, quan me la transporta el fabricant, una pila sobre l'altra i no estem transportant aire. Per exemple, ara trec aquest nou projecte, que són tres dissenys, he portat un només, vale? Que és un florero. Els floreros normalment estan tancats per sota per recollir l'aigua. Al final vaig pensar, ostres, per què no puc fer un producte que reciclem el pot de conserves que solem tirar o reciclar? Llavors, amb el pot de conserves ho reciclaries a la teva llar i acobles la ceràmica i fas més maco el pot de conserves, i és un florero diferent. A l'hora de transportar-ho també apilarien entre ells, llavors no aprofites totalment l'espai a l'hora d'exportar o de vendre-ho aquí. Vale? També intentem fer en el tema del packaging. Per exemple, ara fa un any ens vam comprar una nova màquina que agafem els cartrons de la vora dels restaurants que tenim a prop i el trucalem a una màquina. Has de fer-ho tu, però et treus de comprar packaging i no utilitzar plàstic. D'un residu li traiem, fem el packaging. Doncs pensar les coses de manera diferent, jo és el que dic, que al final, si ho pensem de... És el que em deia un profe meu, el Curro Claret, que va ser un bon mestre per mi, que em deia, per què un fanal ha de ser un tub galvanitzat de 3 metres i amb un llum? Per què no ho podem pensar d'una manera diferent? Crec que hem d'innovar molt en aquest sentit. Ara m'ha agafat aquest, per exemple, un paper bombolla que és de cartró reciclat. Ja no utilitzem plàstic al taller. Per exemple, cosetes d'aquestes en el tema del producte, en el tema del packaging, en el tema de l'electricitat, en un futur, per exemple, m'encantaria aprofitar la calor que em dona el propi forn per donar escalfor a les taules de colatge, un col·lo a les peces. Així podria produir més ràpidament
i al final estic aprofitant la calor del que em dona el propi forn, per no, que el 90% al final la tirem cap a la xamanella, doncs l'aprofites per la nau. Doncs cosetes d'aquestes que vas pensant de manera diferent. Ara també el que estem fent, per exemple, és esmalts completament sostenibles, fets amb cendres, per exemple. Ara estic agafant indústries d'aquí a prop, per exemple, la indústria de l'oli d'oliva, tiren el pinyol el pinyol ho tiren sempre. Jo això ho cremo a casa meva o a casa d'un col·lega i res, bàsicament ho tamitzo i faig amb aquestes cendres un esmalt completament sostenible. També ho he fet amb les cendres de la meva llar de foc, però cadascú et quedarà de manera diferent, perquè depèn si ho fas amb olivera o amb pi, et quedarà un color diferent. Llavors estem intentant fer un cicle circular, que dic jo, en tots els sentits. Ara, per exemple, durant aquests 3 anys he tingut residu de guix, perquè sempre que faig un motllo doncs ja estic pensant la nova idea per reciclar aquest guix i que es torni un benefici en comptes d'un residu. Al final és el concepte cradle to cradle, jo és el que dic, de la cuna a la cuna, al final, de que un producte no va de la cuna a la tomba, sinó que torna a néixer i pensar més així, en aquest sentit. I això és el que intento a l'hora de... Ara estic fent molts productes de vaixella, de jardineria i productes més de la llar, com si diguéssim. Però jo al final em dedico més a dissenyar, a produir i a pensar totes aquestes cosetes. I crec que pot haver-hi un canvi en aquest sentit. Però ho hem de canviar nosaltres. Si no ho canviem nosaltres, no es canviarà. Llavors, mica en mica, pues, ho farem, jo crec. Vale? I això és el projecte que tinc per davant, amb moltes ganes de seguir i projectar nous conceptes. Ara estic fent, per exemple, una brita que em portarà un any d'innovació, bueno, d'anar fent proves, perquè tot això són proves i errors, i al final estic amb un ceramista d'aquí que fa fang negre, estic fent una brita de ceràmica, la típica brita que trobem al mercat de plàstic i posem l'aigua de l'aixeta, doncs fer-ho de ceràmica i vidre. Llavors posaràs l'aigua de l'aixeta i et filtrarà l'aigua i et donarà una aigua bona. Doncs pensar en projectes així diferents, sempre per donar-li una volta, el que deia el Curro Claret, perquè les coses no són com tal com les hem pensat sempre. Pues canviar aquest xip, al final. I això és l'empresa. Espero que us hagi agradat i benvingut sempre al taller.